La paraula a cada una de les persones representants de la ciutat que estem aquí, però primer de tot, a mi m'ha cridat l'atenció que teníem uns sobres de sucre aquí que posava en llibertat presos polítics. Explicar que això és d'una empresa que es diu Pisaura, que ens ha portat aquests sobres i que forma part d'uns companys que es diu la Teresa i el Pep, i que si feu qualsevol dinar o sopar solidari que podeu comptar, jo passaré el contacte, perquè 100 sobres són 3 euros i va per la caixa de resistència. Un fort aplaudiment, sisplau. Sisplau, de 1 a 2 minuts. Està fet el lletre gran, eh? Bon dia a tothom. Em dic Anna Maria Mestre i vinc amb representació del Tres del Cap. Formem part d'aquesta gran taca d'oli que van començar els avis i àvies per la llibertat d'arreu. Des d'aquest lloc tan emblemàtic, volem aprofitar per tornar a donar un cop més les gràcies als pobles del nostre entorn més proper, com són Miami Platja, que forma part del nostre municipi, Vilanova d'Escornalbou, Montbrió, Coll de Jou, Cambrils, Pratdip i l'Hospitalet de l'Infant. El dia 1 d'octubre del 2017 van acollir els montrugencs i les montrugenques que volien exercir lliurement el seu dret a vot i que no ho podien fer per problemes informàtics de l'Institut Antoni Ballester de Montroig. A la tarda, quan portàvem una estona que el programa funcionava, inesperadament i per sorpresa de tot, van aparèixer un contingent de guàrdies civils armats gasejant i pegant a cops de porra els pocs que en aquell moment estàvem al centre educatiu. Van entrar amb amenaces i demanant a la gent per prendre 3 urnes. 3 urnes amb un grapat de vots i acabant destrossant part de les instal·lacions de l'institut. Així van patir el comportament d'un estat que diu que ens estima tant. Montroig no oblida mai aquell 1 d'octubre. Avui hem vingut a nosaltres uns quants veïns de Coll de Jou que han volgut assistir a la trobada i que també volen formar part d'aquest gran grup. Gràcies, doncs, per ser-hi. Gràcies als grups d'avis per la llibertat d'arreu, per la seva acollida i per donar-nos l'oportunitat d'acompanyar-nos en aquesta gran tasca. Per tots els presos i preses polítiques, pels exiliats, pels perseguits injustament per expressar tan sols la seva opinió o criteri, per tots els seus familiars i amics, els volem lliures. Nosaltres seguirem formant part d'aquesta gran taca d'oli per defensar la llibertat d'un poble que només vol decidir què vol ser. Visca Catalunya! Lliure! Bona tarda a tothom. Jo em dic Agustí Valls i represento els companys de la Pobla de Mafumet. Jo tinc un problema que aquí, per culpa del Bartomeu, se m'ha agreujat. Jo sóc avi des de fa 10 mesos. Soc jubilat de fa poquet i tinc més feina que no tenia abans. Però bueno, com que també vivim en un mig de Tabàrnia, la feina no sap greu i hem de lluitar tots. Hi ha poques coses més a dir que el que ha dit la companya d'abans, perquè crec que ho he explicat molt bé tot el que hem patit des de l'1 d'octubre fins aquí tots, però és un gust fer un toc de pito com fa el Bartomeu a vegades i trobar 800 persones que sense cap problema venen tots. Si fóssim de 20 anys seria més fàcil, però la nostra edat és una mica més difícil, però tots som aquí. Per tant, ànims, gràcies per fa un meset que ens va fer arribar la taca d'oli fins a la Pobla. Hi ha altres companys del Morell que estan aquí de Vilallonga que ens hem ajuntat, perquè són poblets molt petits, i començarem a fer la nostra taca d'oli també cada dissabte a partir del 7 de juliol. Per tant, formarem part també d'aquesta taca molt contents. I per tant, res, gràcies a tothom per ser aquí, i endavant, i ni un pas enrere que estigui. Represento els avis de la ciutat de Vic. M'ha tocat la loteria perquè m'han dit que tenien tots els números.
aquí estic molt content de veure tants avis. I àvies, perdó. Demano perdó, que si ho mirem fredament, a finals dels 60, a primers dels 70, la gran majoria de nosaltres corríem davant de la policia cridant llibertat, amnistia i estatut d'autodeterminació. Avui cridem llibertat, fora dels presos polítics i República Catalana. Gràcies. Som representant dels avis i àvies de Riudoms. Molt bé. Nosaltres vam començar el 17 de febrer, o sigui que ja portarem, comptant el dissabte de demà, 18 dissabtes fent la mateixa feina, cridant la llibertat pels presos polítics i el retorn dels exiliats. I ara us faré una petita prova. Mireu, nosaltres anem a un mas d'uns amics nostres que a la seva paret hi ha un rellotge de sol. I sota aquest rellotge de sol hi ha un escrit que diu el següent. Diu, jo sense sol i tu sense fe no som res. O sigui, com que no podem perdre la fe, nosaltres el que hem de fer és demanar la llibertat pels presos polítics i pel retorn dels exiliats i no hem de defallir, hem de tindre fe. Gestos, tot i que nosaltres estem en un territori molt difícil, que costarà molt. Les químiques són per als nostres pulmons de fum i les arques d'un ajuntament que es va totalment en contra, però seguirem, no defallirem. Gràcies. Hola, jo soc Lons Esteve, i vinc en representació dels iaios i iaies de Tortosa. No emocionar després de tot el que s'ha dit. Primer que res volia agrair als avis de Reus la iniciativa que hem tingut, bueno, que penso que ha sigut molt fàcil afegir-se perquè som moltíssims els que pensem com ell, com ells, i a Tortosa ens trobem tots els dilluns a la tarda, som entre quasi un centenar de persones i hem triat una plaça en què hi havia un veí que des de que van començar a empresonar els primers sortia al balcó de casa seva i tocava amb el seu saxo el cant dels ocells. Per això cada dilluns ens trobem a la plaça i el moment en què ell acaba de tocar el cant dels ocells és un moment molt emotiu en què comencem a donar tres voltes a la plaça i al final cantem els segadors. També hem encetat un espai que en diem cartes en groc, en què les persones que volen o que han escrit cartes als presos o als exiliats les llegeixen, o les que les han rebut també les llegeixen en aquell moment. I jo volia fer una reflexió només sobre per què molesta tant el llaç groc i la petició de llibertat.
és una reflexió que m'ha fet arribar una companya que ve a les concentracions, que és de l'Ametlla de Mar, perquè a Tortosa venen gent també dels voltants, dels pobles dels voltants, i ella m'ha dit, diu, és perquè potser posa de manifest l'abús de poder, els comportaments de les forces de seguretat, la injustícia de la justícia, la seva poca humanitat, la poca sensibilitat i empatia cap al sofriment, o potser pel seu anticatalanisme. Ens hem de sentir lliures per fer actes, per portar llaços grocs, per posar pancartes en els nostres balcons, per escriure cartes de solidaritat i agraïment. Volem cridar aquesta petició de mil maneres. Les provocacions no aconseguiran moure'ns ni tornar-nos agressius. La nostra resistència sempre és des de la no violència. Volem que tornin tots a casa, tots al nostre costat, tots amb les seves famílies. I seguirem cada dia més convençuts, més ferms i més constants. Amb el llaç groc, no pararem. No pararem! Josep Tortura i Homet, i vinc a representació de la gent de Santa Perpètua. Soc de Santa Perpètua, el poble d'en Jordi Cuixart, empresonat a sota del Real, per tant, molt sensibles a la situació del Jordi i de tots els altres presos. Cada dimarts... Cada dimarts a la plaça de la Vila, del poble, ens reunim un centenar de persones, àvies i avis, majoria per recordar la immensa injustícia de que patriotes que només han estat positius en fer coses pels pobles i pel país estiguin privats de llibertat. Nosaltres recordem el Jordi perquè és un home que està sempre al costat de totes les coses interessants del poble, dels grups d'esplai, treballant, diguem, quan venia alguna festivitat especial, ell sempre hi era, i per tant nosaltres el recordem, a més, íntim amic meu, doncs el recordem amb molta, ens fa falta molta. Per tant, ja us demano que per aquí anem pensant-hi i no deixem de reservar cada setmana, estar sempre al seu costat, pensant en ell, i fins que no feu els llibres no parlarem. Àlies El Tossut, de Vilallonga del Camp, un poblet que està a la part alta del Tarragonès, per la punta, tocant amb el Camp i el Cascant. Si que sabeu com trobar-me, pregunteu pel Tossut. No tenia res preparat, jo a part de que subscric tot el que s'ha dit fins aquí, el que es dirà, què voleu que us digui? Endavant i força, vull dir, no queda altra alternativa. No ha tingut un artista que parles allò, que sí, mira, la meva feina no ha estat dalt d'un escenari, sinó vaig aviat baix. Però bueno, és el que us puc dir, endavant i força, i el temps ho dirà, algú ho explicarà. A veure, us en dic Ramon Sató, i tot i que som pocs, vinc amb representació de Vilaseca, també del Tarragonès, aquest senyor. A veure, nosaltres som... Fa tres setmanes que funcionem fent alguna acció. Podem dir que en certa manera hem estat apadrinats pels avis i àvies de Tarragona i també de Reus, perquè primerament hem anat a les dues localitats veïnes a prendre'n, i ara doncs, bé, ja intentem volar una miqueta nosaltres sols. Fem accions senzilles, Vilaseca és un territori complicat, també aquí abans ho ha dit el Bú de la Canonja, però doncs, no per això hem de deixar de fer tot el que bonament podem. Ens agrupem una sèrie de gent, de moment som una vintena, ens diem Portal de Sant Antoni, que és un element arquitectònic de la muralla de Vilaseca, i a partir d'allí fem una passejada cap al dia que hi ha mercat i ens visualitzem. De moment comencem així, ens visualitzem i després a poc ja mirarem de fer alguna cosa més. Ara properament estem preparant un sopar groc,
per començaments de juliol, i també intentem participar en totes les accions que fan altres entitats, sigui Òmnium, siguin els CDRs, i bé, doncs el que s'ha dit aquí, no hem de defallir, hem de tirar endavant, perquè tota aquesta bona gent que està empresonada o que està a l'exili no s'ho mereixen, no s'ho mereixen ni ells, ni ens ho mereixem nosaltres com a poble. I dic que ben endavant. Tothom, sóc en Jaume de Mollet del Vallès. Allà ens trobem des del mes de novembre, cada dimecres. Les primeres setmanes van ser cada dia, però setmanes després ja un cop a la setmana, només divendres, dimecres. Però vull fer esment a una cosa concreta i per què vam començar a fer això. Recordem l'octubre, 3 d'octubre, espontaneïtat arreu, tot eren iniciatives, carreteres, moltes coses. Però el fet de trobar-nos cada dia, cada setmana a la plaça, ben motivada, perquè la Margarida Canadell, de Mataró, va escriure, mare de la Montse, d'allà de Mollet, va escriure això, que ara us llegiré. Soc una àvia de 86 anys. Mai no m'havia interessat gaire la política, però davant de tot el que està passant a casa nostra, m'he convençut que n'he de prendre part. Per això miro tota la informació i els debats que puc. Els últims esdeveniments m'han colpit molt. Jo era una persona com moltes, orgullosa de la meva terra i de la meva parla, i estic més que trista, indignada de com estan les coses avui. Un dia vaig dir a les meves filles: sabeu què? Penso que els avis i àvies tenim molt temps i podríem fer com les abueles de la Plaça de Mayo de l'Argentina, trobar-nos un dia a la setmana davant l'Ajuntament per manifestar-nos i compartir el que sentim. Hi ha coses que no puc entendre perquè són injustes. Sento una gran tristesa i indignació quan penso en els meus nets. En tinc 5, i el meu besnet de 2 anys. I no veig clar quin futur els deixarem. Vull per ells el millor, que puguin viure en un país on la democràcia i la llibertat siguin els seus ideals. I no sento rancúnia cap a Espanya, al contrari, però sí pels seus governants. Aquestes paraules de la Margarida Canadell van començar a córrer per WhatsApp. També van arribar a Reus, naturalment. Em sembla que l'Àngels Uller va ser la primera a rebre'l. I aquesta taca d'oli ha anat creixent, creixent i creixent. Un record per la Margarida Canadell, que no és aquí avui, però... del Palacios, de Cambrils, una salutació, però primer pels de Reus, perquè van ser ells els de la primera pedra i nosaltres ens vam incorporar el 14 de febrer. Però gràcies també a la iniciativa d'ells hem anat creixent. També vull donar un agraïment molt fort a la gent de Lleida que comparteix amb nosaltres, quan estan per Cambrils, les manifestacions que fem els dimecres per la llibertat, i també la gent d'Euskal Herria, que avui precisament tenim el Xavier, que és d'Irun i està aquí a la taula. Tot s'ha dit i tots ho tenim molt clar, i ho tenim que tindre tan clar que no volem que el Marlaska els acosti a les presons de Catalunya. Volem que el Marlaska quedin alliberats, alliberats, vagin a casa seva. I el Pepe Morrenta també s'enteri, el Pepe que s'enteri. Llavors, no dic res més, que vull acabar bé, amb una cançó que nosaltres sempre comencem la marxa els dimecres, el dia del mercat a Cambrils, cantant una cançó, i avui també vosaltres us incorporeu i solament farem una estrofa, que és la més senzilla, vale? I així ens cridarem tots. Vinga. Si estirem molt, ella caurà
i molt de temps no vol durar. Segur que tomba, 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 ben portada de ocellà. Si tu les tires fort per aquí i jo les tiro fort per allà, segur que tomba, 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 i ens podrem alliberar. I per la República Catalana! Vinga! Presos al carrer! Presos al carrer! Bé, se sent, sí. Sóc en Lluís Jové, sóc un de la gent que portem el grup de Tarragona, som de Tabàrnia. Ens hem marcat molt i estem absolutament arrebossants de felicitat quan veus doncs, les facilitats que ens posa l'Ajuntament i tot el que més doncs, a l'hora de poder treballar. Nosaltres a Tarragona vam començar a sortir el mes de gener. Vam començar el mes de gener i ens vam veure que no érem grans. I aleshores ens vam posar tercera joventut. Nosaltres som la tercera joventut per la República i sortim cada dimarts, en principi cada dimarts, per fer-nos visibles arreu de Tarragona. No és fàcil, però una de les coses que potser ens ha anat més funcionant ha sigut doncs, sortir de la nostra zona de confort, que eren les places properes de Tarragona, i no fa gaires dies doncs, vam anar a Sant Pere i Sant Pau, per exemple, no? I realment va ser un exitàs, i va començar a sortir gent de Sant Pere i Sant Pau, i ens van insultar, i ens van dir coses, i bé, vull dir, no tothom te felicita, vull dir, doncs, evidentment, però la cosa tira i tira endavant, i funciona. I jo us diria que potser nosaltres tenim una cosa que molt poca gent que la té, que és la dignitat. La dignitat de poder fer moltes coses. Molts vam agafar l'autobús per anar a Sant Pere i Sant Pau i realment pujar a l'autobús i trobar tota una colla de gent gran, amb llaços. I senyores molt grans amb llaços. No, pujaven a nosaltres també. Pujaven a nosaltres. I van sortir gent de les places. I van sortir gent de tot arreu. I vam començar això de la taca d'oli, aquesta famosa taca d'oli, escampar-la per segons quins llocs. I si no passa res, i no ens xafen el cap ni cap cosa d'aquelles, volem anar a Bonavista i anirem a Torreforta i anirem a allò. I possiblement sí, és territori comanxe, però la dignitat hi era. Si vosaltres haguéssiu vist el primer dia que van sortir a les Rambles, nosaltres tenim la sort de tenir el lugar civil allí. I vam anar a cantar l'Estaca. Nosaltres vam fer l'Estaca, l'hem fet el nostre himne. I vam anar a cantar l'Estaca al davant del govern civil. I haguéssiu vist la Guàrdia Civil com telefonaven corrents i cridaven i tot. Doncs perquè a veure, se'ls presentava una colla de gent allí per cantar l'Estaca, no? I per tant, aquesta és una feina, és una taca d'oli que s'està fent molt bé. Jo suposo que nosaltres vam anar seguint i cadascú ha anat muntant una miqueta el seu... i ha posat el seu ADN, el seu ADN en particular, però, doncs, vull dir, a veure, en principi n'estem contents i fins i tot és possible que us demanem que d'aquí dues setmanes, sabeu que a Tarragona hi ha els Jocs Mediterranis, tenim totes les televisions, tenim d'això, i voldríem fer un acte potent, un acte on ens ajudéssiu tots a donar a conèixer si podem el dia 26, que ja abans hem inaugurat la passarel·la aquella, i tot això, doncs demanar-vos una miqueta l'ajuda, i unes quantes pancartes i tot això. No, però la passarel·la era el 22, me sembla, i nosaltres ho faríem el 26. En principi era el dimarts 26. No, tot a l'hora. Bé, una última cosa, avui era un dia que molts, hi ha hagut autobusos, hi ha hagut altres coses, però sí que valia la pena de fer el record per la gent del País Basc, pels joves aquells del Saxon, que han estat injustament empresonats. I de fet,
No volem que ens acostin els presos polítics. No volem que ens acostin a ningú. Volem que els alliberin absolutament a tots. Volem la llibertat dels presos i el retorn de tots els exiliats. Gràcies. Ja s'ha acabat, em toca donar representació de Reus. Sí. Si l'haguessin votat una altra vegada haguessin parlat jo primer, perquè clar, l'han fet tot molt bé i m'han deixat, no sabia què dir. Volia dir una cosa que no s'ha dit aquí. Aquí hi ha 16 ciutats representades. Hi ha l'Atacadoli, hi ha el grup de l'Atacadoli. Entre tots ho hem fet possible. Sense ells no es podria haver sigut res de tot això que estem aquí. Però hi ha una cosa molt important. Esteu vosaltres. Vosaltres sou els protagonistes. Sense vosaltres no som res. Un aplaudiment per vosaltres. Hi ha una cosa que m'agrada, perquè diu, la societat actual, la gent, pensa que els avis han d'estar a casa mirant la tele, han d'estar a casa cuidant els nets, i l'Àngels amb això es revela. Els avis i les àvies estem vius. Tenim orgull, tenim paciència i tenim dignitat. I això cada dia ho demostrem en cada una de les concentracions que fem. Que no ens falli la dignitat. I per acabar, això no és una festa. No celebrem res avui. Hi ha gent empresonada, gent innocent que està empresonada. Hi ha gent innocent que està a l'exili. Hi ha famílies que estan patint. I nosaltres els volem a casa. Els volem a casa. Els volem a casa. Llibertat, presos polítics. Llibertat, presos polítics. Llibertat, presos polítics. Gracias.